En el vídeo que us mostrarem a continuació veureu els efectes del gas inflamable amb un incendi en estructura. El gas natural, el gas butà, el gas propà, com se comporta en un incendi on ha de conviure amb el fum. En aquest simulador a petita escala podrem veure els efectes de les fuites de gas en diferents situacions. El recinte té una capacitat de 60 litres i en tots els casos se li aplica la mateixa quantitat de gas propà. En la primera situació ens trobem en un espai net de fums. Aquestes condicions fan que es produeixi una explosió de gas per damunt del límit inferior d'inflamabilitat i a prop de la mescla ideal. La intensitat de l'explosió es pot veure amb el color blavós de la flama i el desplaçament de la figura. En el cas d'haver-hi restes de fums, podem comprovar que l'efecte és més suau que l'anterior i el color és més groc. Quan hi ha una gran quantitat de fums i amb el pla neutre a terra que impossibilita que el gas es barregi amb l'oxigen, l'explosió es suavitza i crema a prop del límit superior d'inflamabilitat. En aquesta altra situació, veiem que la pressió a l'interior del recinte és més alta que a l'exterior i, per tant, no deixa entrar aire a dins. Si en aquest cas hi ha una font d'ignició, es produeix un efecte torxa i el gas crema fora. Finalment, en aquesta altra maqueta, veiem la situació d'un foc en un pis que trenca la canonada o el comptador del gas i les flames pugen pel pati de llums. Amb aquest vídeo que heu vist ara, heu pogut apreciar els efectes del gas en combinació amb el fum. Per nosaltres és un servei que és poc habitual, però quan es dona els efectes són extrems.